total de 2.671 vots emesos, 12 nuls. 29 blanc. 61 nos. 2.569. Arenys de Munt, 13 de setembre del 2009. Falten 2 minuts per les 10 del vespre. L'eufòria es desborda per la victòria del sí al referèndum sobre la independència. Per primera vegada a la història, es podia preguntar a la gent si volia formar part d'un estat lliure dins la Unió Europea. I el resultat va ser aclaparador a favor del sí. L'alegria enorme i la repercussió internacional considerable. Una ciutat catalana vota per la independència. Així titula el diari New York Times en la seva edició de dilluns. El ressò de la consulta a la premsa internacional ha estat considerable.